Día, día. No voy ni mirar algo. Thank you.
Tira, tira. Thank you.
allà darrere, no? No, no, ponte que està per allà. Per allà darrere, oi? Per allà. Més a baix no, de tant a baix no crec que estigui. Bueno, anem per aquí i anirem sí. Per dalt igual, no? Perquè volia veure com està això. Allà baix hi ha gent. Cap a dins, tenim que anar a buscar el riu. Però cap allà a l'esquerra? Seguint la vall, si ens fotem a dintre la vall, tindràs que seguir la vall. I com anem cap allà, Guillem? Doncs anem cap allà. Franqueja. Si no hagués d'anar potser per allà. Per què no ha passat ningú? No? No. Thank you.
Hòstia, on està el pont? Vols dir que se'l tenim que treure? Vols dir? Però per aquí dalt es pot passar? Va, va, aquí és fora. Ja està, toma pel cul. Decisió tomada.
Polen bajen.